Soc l'Antonio Fernández i avui estem al centre Recauto i bueno, farem una mica 5 cèntims de lo que, les petites recomanacions que hem de tenir abans de fer servir el cotxe després d'un temps sense fer-lo servir. Llavors, la primera seria el tema dels pneumàtics. Quan ja fa temps que no es fa servir el pneumàtic, el cotxe, el que passa és que el pneumàtic es pot desinflar una miqueta. Llavors, sempre s'ha de tenir la recomanació de o bé omplir-lo amb un dels compressors que pot tenir l'eina del cotxe o bé fer-lo servir per la benzinera o portar-lo al taller Recauto a fer inflar les rodes. És un dels components importants per, abans de fer-lo servir, comprovar-ho i revisar-ho. Un altre dels temes que també hem de comentar és el tema de la bateria. Després d'un temps que no s'ha fet servir, les tensions de la bateria, el que passa és que baixen. La bateria es descarrega i moltes vegades el cotxe pot ser que no engegui. Llavors s'ha de fer comprovar. Si el cotxe engega, una de les coses que hem de tenir en compte és només engegar-lo, tenir-lo 5 minutets que estigui al ralentí per no forçar-lo en el primer moment. Després hem de tenir en compte que en el moment que s'engega, mitja horeta aproximadament amb el motor en marxa. Per què? Perquè si la bateria s'ha descarregat una miqueta, el que afavorim és que la bateria torni a estar carregada al 100% i no tenim cap més problema. Altra de les coses que també ens trobem quan no hem fet servir el cotxe és el tema dels olis. El fabricant sempre diu que el tema de l'oli cada any sempre l'hem de canviar perquè perd les propietats. Llavors, si ha estat parat molt de temps, per molt que l'oli sembli que estigui bé, la propietat ja no és la que ha de tenir, llavors s'hauria de fer canviar. També una de les coses que hem de tenir en compte és el tema de les carbonilles i les impureses al sistema d'injecció. El que hem de fer per afavorir que no tinguem aquestes impureses, el que comentàvem abans, igual que per la bateria, pel sistema d'injecció, tenir el cotxe engegat 5 minutets, després fer-lo servir una miqueta, d'aquesta manera el que afavorim és que tota la carbonilla cremi de forma correcta i no tingui més importància que aquesta. I ja està.